Hola, nens i nenes, què tal? Primer de tot, dir-vos que us trobem molt i molt a faltar. I com que aquests dies estarem molts de dies tancats a casa, les senyoretes us enviaran per fer activitats a casa. La nostra activitat es diu... L'arròs de colors. Molt bé. Serà arròs de colors, que després ho farem servir per fer safates d'experimentació. Només necessitem arròs, una miqueta d'aigua per barrejar i jo faré servir colorant, però també es pot fer servir en pintura, ¿vale? Pintura normal que tingueu a casa. Poseu una miqueta de pintura a l'aigua i remeneu. I l'arròs quedarà tot ple de color. Hem fet diferents colors. Hem fet el color groc, verd, blau, vermell. I aquests són els que hem fet amb la pintura. Veieu? Que també queda bé. Aquesta és la pintura, que també és molt xulo, però ho heu de deixar secar. Això és el més important de tot. S'ha de deixar secar. I un cop sec ja tindrem per fer les nostres safates d'experimentació. Un cop tenim l'arròs sec, ja el podem ficar dins de la nostra safata. I a dins hi posem tot tipus de materials, culleretes, pots, tot el que tinguem per casa i que vulguem fer servir. I ja tenim feta la nostra safata d'experimentació. Si no voleu fer l'arròs amb colors, el podeu fer amb arròs blanc o de diferents tipus de pasta. Arròs, macarrons, espaguetis, tot el que vulgueu. Espero que us hagi agradat la nostra safata d'experimentació. Adeu, guapos i guapes!